Alella ha celebrat a principis de setembre la 50a Festa de la Verema, una edició especial amb una mirada al passat i al futur. Enguany, un dels moments destacats ha estat la creació de la placeta de la Verema i la descoberta de l'escultura Molècula d'un poble, realitzada per l'artista Ricard Aymar. Festa de Verema és una porta d'entrada a la nostra identitat. És, deia l'altre dia a la presentació, com un tràiler justament de la nostra identitat alaienca. Una identitat molt vinculada amb la vinya, molt vinculada amb el vi, que òbviament amb el pas del temps doncs, ha anat variant i que avui en dia aquesta Festa de Verema justament fa que moltes persones, ja siguin les més petites, les la canalla, ja siguin doncs, persones que han decidit venir a viure a l'ella, que justament totes aquestes tinguin una porta d'entrada a la nostra identitat, que descobreixin doncs, aquest vincle estret i únic que tenim amb tota aquesta faceta d'identitat que és vinya i vi. La passejada de les autoritats ha acabat a Can Lleonard amb la inauguració de l'exposició Fem Memòria, 50 Festes de la Verema. La mostra recull una selecció dels cartells i programes de la festa des dels inicis fins a l'actualitat, alguns dels porrons de la col·lecció del Casal de l'Ella, audiovisuals relacionats amb els cellers i altres elements de la festa. Aquestes 50 importantíssimes edicions de la Festa de la Verema, que és l'escultura del Ricard Aymar, que la vam inaugurar fa res, uns dies. I aquesta ha sigut una dels grans moments, com deia, i de les grans novetats d'aquesta doncs, festa. Penseu que aquestes 50 edicions de la festa són molt, molt importants per a les alellenques i els alellencs i per això hem volgut preparar un programa. Hem estat treballant durant més d'un any un programa de festes molt especial. La 50a edició de la Verema ha tingut un cartell de luxe a càrrec del dissenyador alellenc Enric Satué, un dels màxims representants del disseny gràfic al nostre país, raó per la qual ha rebut el Premi Laus d'Honor 2024. Satué ha ofert una xerrada sobre la modernització de les etiquetes de la indústria vitivinícola. Explicar un procés molt interessant, jo penso, sobretot pel que fa al disseny d'etiquetes, que és com el vestit de les ampolles, que en els darrers 30 anys ha evolucionat d'una manera molt extraordinària i no para de créixer. I per tant, bàsicament ens centrarem en això, farem referències històriques perquè el vi ve de molt lluny. La Verema ha comptat amb desenes d'activitats amb convidats de gran renom. És el cas dels sommeliers Josep Roca, Ferran Centelles o Montse Velasco. Una gran oportunitat per celebrar la vida del vi. És una data assenyalada, 50 anys vol dir una època daurada, vol dir celebracions d'or, contundents, rotundes, d'èxit, d'assolir una fita increïble amb tot el pes i tota la sensació d'ofec que pot semblar estar a prop de Barcelona amb una vitalitat activament rural, de com aquesta part estreta de vinyes es refà, es manté i es mostra resilient i com d'alguna manera doncs, això també és un motiu més per celebrar-ho. Per la seva banda, l'esperada inauguració de la Verema ha comptat amb el 132è president de la Generalitat, Pere Aragonès, i la diputada de Turisme de la Diputació, Abigail Garrido. Festa de la Verema és una mica el tancament de l'estiu, segurament per molta gent de l'Ella, però sobretot també és el punt de trobada de tot el sector de la DO Alella, que ens fa sentir molt i molt orgullosos, perquè a part de ser un producte de molt bona qualitat, també és l'explicació de bona part de la nostra història. Al final, la comarca del Maresme s'ha fet amb la gent doncs, treballant la terra, transformant les muntanyes en camps, i on la vinya va tenir un paper molt destacat, i que avui doncs, això encara es mantingui a l'Ella i es faci doncs, aquesta festa per posar en valor l'excel·lent producte que tenim, doncs és per felicitar a tots els que ho fan possible. A banda de tota mena d'activitats, una de les propostes familiars ha estat l'espectacle familiar Folk Kids, amb Pep López i Sopars de Duro. Es tracta d'un espectacle de ball folk de directa participació amb el públic. Igualment, no hi han faltat ingredients clàssics, com la tallada de raïm, el correfoc, els gegants, els concerts i la fira mercat. Ja està molt guai, està molt guai. Enguany, la mostra de vi, D.O. Alella i gastronomia ha guanyat espai i s'han pogut incorporar nous cellers i més oferta de bars i restaurants. Amb la celebració acabada, comença el compte enrere per la propera Festa de la Verema.